El partit al final, doncs, com sempre, són partits molt igualats. Nosaltres hem aconseguit portar el partit fins al final, que són on nosaltres volem arribar, i al final ells ens han remuntat, hem anat per davant al marcador i després jugant de 5 hem arriscat una miqueta, queden 3 minuts i mig i hem tingut la nostra oportunitat tant en jugada com després amb un 10 metres que hem fallat, però que això és un cert del porter i aquí tampoc no podem fer res. Bé, nosaltres estem construint l'equip a partir de la defensa i jo crec que, excepte alguns moments tant de la primera part o de la segona part, jo crec que estem fent passos endavant, estem aconseguint jugar juntets, però encara tenim alguns errors puntuals que ens penalitzen molt. Al final som una selecció petita que qualsevol errada en un moment puntual a nosaltres ens penalitza.